Benvinguts, soc la Mar i avui veurem dins el tema del camp elèctric el que són els camps uniformes i també com es mouen càrregues dins aquests camps. Els camps uniformes realment són una idealització on considerem que totes les línies de camp són paral·leles entre elles. Un exemple on trobem un camp uniforme és en els condensadors, és a dir, que tenim dues plaques de forma paral·lela amb càrregues oposades. Llavors, si aquesta placa està carregada positivament i aquesta altra negativament, doncs entre aquestes dues plaques hi haurà un camp elèctric uniforme, que sortiran les línies de camp de la part positiva i s'aniran cap a la part negativa. I aquí el que veiem és que és uniforme, ja que les línies de camp són paral·leles entre elles. Està clar que en els costats aquí sí que hi ha una mica de deformació, però ja us he dit, és una idealització i estudiarem els casos on considerarem que les línies de camp són paral·leles. Doncs en aquests casos el que ens trobem és que el valor del camp serà igual a la diferència de potencial entre les plaques dividit la distància en què es trobin. Llavors, una manera fàcil de calcular els mòduls dels camps quan tinc camps uniformes és saber la diferència potencial entre dos punts i a quina distància es troben. Doncs una vegada sabem què són els camps uniformes, anem a veure com es mouen les partícules carregades dins aquests. Anem a estudiar el primer cas quan la partícula es mou de forma paral·lela al camp, és a dir, amb la mateixa direcció del camp. O d'una altra manera veiem que és perpendicular a les plaques del condensador. Un exemple seria si jo poso una càrrega positiva aquí al costat de la placa positiva. Degut a tenir càrregues diferents, hi haurà una força de repulsió i el que passarà és que aquesta partícula es mourà seguint la direcció de les línies de camp, apropant-se a l'altra placa. Per fer càlculs sobre aquest tipus de situacions, normalment el que fem és plantejar balanços d'energia. Sabem que si no actua una força externa, doncs la variació d'energia mecànica serà igual a 0. Què vol dir això? Que la variació d'energia cinètica més la variació d'energia potencial, en aquest cas elèctrica, doncs serà 0, que això és equivalent a dir que la variació d'energia cinètica és igual a menys la variació d'energia potencial. La variació d'energia cinètica serà l'energia cinètica final menys l'energia cinètica inicial i la variació d'energia potencial és càrrega per la variació de potencial. Què passa si considerem que la velocitat inicial és igual a 0 i que tenim un electró? Doncs l'energia cinètica final serà 1/2 de la massa de l'electró per la velocitat que tindrà al quadrat, menys 0, ja que al principi no tinc velocitat, i en aquest cas, què em passa? Al ser la càrrega de l'electró negativa, al multiplicar-la per negatiu em quedarà en positiu el valor de la càrrega de l'electró i per la variació del potencial. Llavors, d'aquesta manera, amb aquest balanç energètic, el que puc acabar traient és quina velocitat agafarà aquesta partícula si va d'una placa a l'altra o si fa una certa variació d'energia potencial. Aïllant, veig que serà la càrrega de l'electró per la variació de potencial per 2 dividit la massa de l'electró i tot això la seva arrel quadrada. Doncs mireu, fent aquest balanç energètic, doncs puc trobar la velocitat d'una partícula que es mou de forma paral·lela al camp, tenint en compte que és un camp uniforme, per exemple, produït per dues plaques. És a dir, que s'està movent de forma perpendicular en aquestes plaques. Anem ara a veure el cas si es mou de forma perpendicular al camp, és a dir, que va de forma paral·lela en aquestes plaques. Si jo tinc, per exemple, una càrrega positiva que entra en aquest camp amb aquesta direcció, és a dir, perpendicular al camp, el que passarà és que apareixerà una força que serà perpendicular en aquesta velocitat. En l'eix horitzontal no hi ha cap força, però sí en l'eix vertical. Això farà que la trajectòria d'aquesta partícula vagi anant
cap a baix, és a dir, faci una paràbola. Aquí, en compte que hem de mirar bé cap on es mourà aquesta partícula en funció de com estiguin posats les plaques, quina és la positiva i quina és la negativa, i si és positiva o negativa la càrrega que entra. Si fos negativa la càrrega 3, com que la força seria contrària a la direcció del camp, llavors es desviaria cap a dalt. O, si tingués les plaques al revés, si jo entro amb una càrrega positiva i la placa de dalt és la negativa, doncs aquesta es desviarà cap a dalt. Per fer càlculs sobre aquest tipus d'exercicis, habitualment utilitzem un balanç de forces, al contrari que fèiem en l'altre cas que utilitzàvem el balanç energètic. Llavors, aquí el que sabem pel balanç de forces és que el sumatori de forces sobre la partícula serà massa per acceleració. Com que habitualment negligirem la força gravitatòria, ja que estem parlant de partícules molt petites, amb masses molt petites, suposarem que només existeix la força elèctrica sobre aquesta partícula. Llavors, com que la força elèctrica la puc calcular si sé el valor del camp i el valor de la càrrega, doncs aquí, en el cas dels camps uniformes, sé que el camp és igual a la variació de potencial respecte a la distància, doncs puc substituir-ho i trobar aquesta igualtat. D'aquesta forma, què aconsegueixo? Doncs puc aconseguir el valor de l'acceleració. Aïllant, trobo quin és el valor de l'acceleració i aquesta acceleració serà la que m'ajudarà a plantejar les equacions del moviment d'aquesta partícula, perquè sé que en l'eix horitzontal no hi ha força, no hi ha acceleració, per tant tindrà un moviment rectilini uniforme, però en canvi en vertical tindrà un moviment rectilini uniformement accelerat. Amb quina acceleració? Doncs amb aquesta que acabem de calcular. Llavors plantejarem l'exercici separant el moviment amb el vertical i horitzontal com es fa en un tir parabòlic, per tal de poder fer càlculs sobre el moviment de la partícula. Per intentar entendre-ho millor, anem a veure aquest exercici de l'ESPAU del juny de 2016, que diu que en un canó electrònic que es disparen electrons els accelera mitjançant un camp elèctric uniforme generat per dues plaques metàl·liques A i B. Des del repòs fins a una velocitat de 2 per 10 elevat a 6 metres segons, com ens mostra la figura, doncs dins el canó els electrons inicien el recorregut a la placa A i viatgen cap a la B, per on surten horitzontalment cap a la dreta, per un petit orifici. Les dues plaques són paral·leles i estan separades 4 centímetres. Llavors ens demana que calculem la diferència potencial entre les plaques i que indiquem quina placa té el potencial més alt i quina té el potencial més baix, que hi dibuixem també a la figura 1 i que hi representem les línies de camp elèctric entre les dues plaques. Molt bé, doncs primer pensem, tenim un camp uniforme i en aquest cas la partícula es mourà de forma paral·lela al camp, és a dir, perpendicular a les plaques. Llavors, per resoldre aquest tipus d'exercici, normalment s'aplica un balanç energètic. Llavors, sabem que la variació d'energia mecànica entre el punt A i el punt B serà 0 entre una placa i l'altra. Si tenc que la variació d'energia mecànica és igual a 0, també puc dir, com havíem dit abans, que la variació d'energia cinètica és igual a menys la variació d'energia potencial. Com que a l'inici no té energia cinètica perquè es troba parat, doncs aquesta variació d'energia cinètica serà just l'energia cinètica que té al final, és a dir, un mig de la massa per la velocitat al quadrat. I aquí recordem que això serà menys la càrrega per la variació del potencial, que de fet és el que ens demanen, la diferència de potencial. És això que ens interessa saber. Llavors, la diferència potencial serà igual a massa per velocitat al quadrat dividit 2 per menys la càrrega. I aquí es tracta de substituir. Quan val la massa de l'electró? Doncs ens ho diuen en l'enunciat, que és 9,11 per 10 a la menys 31. Quan val la velocitat? També ens ho diu l'enunciat. Ens diu que va del repòs fins a una velocitat de 2 per 10 elevat a 6. Doncs tot això s'elevarà al quadrat. I aquí sota em quedarà el 2 i ara la càrrega de l'electró. Al ser negativa, negatiu per negatiu en queda positiu, per tant, multiplicaré pel valor de la càrrega de l'electró, que és 1,6 per 10 a la menys 19, i d'aquesta manera podré trobar el valor de la diferència potencial. Si feu el càlcul, veureu
que la diferència de potencial és 11,4 volts. Llavors ens demana quina de les dues té potencial més alt, quina de les dues té... Si ha augmentat la diferència de potencial vol dir que el potencial de la B és més gran que el potencial de la A. Si no, ens hagués donat un valor negatiu, perquè és final menys inicial ens dona positiu. B menys A ens dona positiu, vol dir que el valor del potencial del B és més gran que el potencial de l'A. I per acabar ens demana que dibuixem les línies de camp. Sí? Una de les maneres de pensar-ho, si estic jo accelerant un electró, el que estic fent és una força cap a la dreta sobre una càrrega negativa, i això m'està dient, doncs, primera, que les línies de camp han de ser amb la mateixa direcció de cap on és accelerat, però el sentit contrari, ja que es tracta d'una càrrega negativa. Llavors, les línies de camp són perpendiculars a les plaques i en sentit contrari al moviment de la càrrega negativa. El segon apartat ens diu que més endavant els electrons passen entre dues altres plaques que generen un camp elèctric uniforme de 500 newtons coulomb, que és vertical cap amunt, com indica la figura 2. Ens demana que calculem l'acceleració dels electrons quan estiguin sota l'acció d'aquest camp elèctric i les dues components de la velocitat quan surti del recinte on hi ha aquest camp. Molt bé, ara què tinc? Doncs, en aquest cas, torno a tenir un camp uniforme, però la velocitat d'aquesta partícula és perpendicular al camp. Llavors, aquí, normalment, treballem amb balanç de forces. El primer de tot que ens demana és l'acceleració. Doncs, fàcilment, aplicant Newton, sabent que el sumatori de forces és massa per acceleració, tinguent en compte que només apareix la força elèctrica, doncs, aquesta força serà igual a la massa per acceleració. Com que la força elèctrica és càrrega pel camp, llavors fàcilment puc veure que l'acceleració serà la càrrega pel camp dividit la massa. La càrrega de l'electró és menys 1,6 per 10 a la menys 19. El camp que ens donen és de 500 newtons coulomb i la massa de l'electró és de 9,11 per 10 a la menys 31. Faig aquest càlcul i em dona que l'acceleració és de menys 8,78 per 10 a la 13 metres segons al quadrat. Per què em dona això negatiu? Fixeu-vos que en el fons aquesta partícula l'acceleració la tindrà cap a baix, perquè la força serà en sentit contrari al camp. Llavors, si el camp és cap amunt, la força és cap avall, llavors aquesta acceleració serà cap a baix. Per això ens dona, en aquest cas, un valor negatiu. I amb aquest valor podem acabar de resoldre el problema que ens demana quina velocitat tindrà al sortir del camp. Què sabem? Que la velocitat en x és igual a una constant, perquè no hi ha cap força que s'apliqui en horitzontal. Per tant, tindrà la velocitat inicial, que és la que ens havien donat abans de 2 per 10 elevat a 6 metres segons. Però, com calculo la velocitat en i? Doncs com que sé que és un moviment rectilini uniformement accelerat, sé que serà la velocitat inicial més l'acceleració pel temps que trigui en fer aquest moviment. La velocitat inicial, l'acceleració l'acabo de calcular, aquests 8,78 per 10 elevat a 13, però el temps no el sé. Llavors, com segueixo? Doncs mirant quina altra informació em donen. Em diuen que aquest trosset de placa fa 2 centímetres. Doncs com que sé que en horitzontal ha de recórrer 2 centímetres i sé la seva velocitat, a partir de l'equació del moviment rectilini uniforme, puc saber si s'ha desplaçat 2 centímetres i sé a quina velocitat va, puc trobar el temps. Sabem que el desplaçament, sabem que el temps serà igual al desplaçament dividit la velocitat. És a dir, aquests 2 centímetres, que són 0,02 i la velocitat és 2 per 10 a la 6 metres per segon, doncs sé que per recórrer aquest petit espai necessita 10 a la menys 8 segons, que serà el temps en el qual jo vull calcular la velocitat en i. Llavors multiplico l'acceleració per aquests 10 elevat a menys 8 segons i podré saber l'altre component de la velocitat, que és de menys 8,78 per 10 a la 5 metres per segon. Llavors tinc la component vertical, que és negativa perquè va cap a baix, i la component horitzontal, que és igual que la que tenia inicialment.
Doncs fins aquí el breu resum del que són els camps uniformes i de com es mouen les partícules dins aquest. Espero que us hagi quedat clar, si no és així dirigiu-vos als comentaris i per acabar us demano que si us ha agradat el vídeo i us agrada el canal, doncs que poseu un m'agrada, us hi subscriviu i també el compartiu. Moltes gràcies!